Tots hem sentit allò de que una imatge val més que mil paraules. Nosaltres anem més enllà i afirmem que un conte val més que un milió de paraules. El conte, de manera màgica, es transforma en una sinfonia d'imatges dins nostre que, harmònicament ordenades, tenen el poder d'abocar llum on abans només hi havia foscor. Els contes ens parlen a cau d'orella, ens piquen l'ullet i ens fan veure més enllà. Només cal que recuperem la mirada d'infant, aquella que un dia vàrem perdre, i que és capaç de travessar els enigmes de la raó i fer-nos més savis. Endinsem-nos, doncs, en el conte d'avui. Qui sap si junts trobarem un valuós tresor. Benvingudes i benvinguts a La Perla dins del conte. Bon dia a tothom, sigueu benvingudes i benvinguts a una nova edició de La Perla dins el conte, un programa que convida a la reflexió després de la lectura d'una breu narració. Qui us parla és la Marianne, acompanyada, com sempre, d'aquest home que té un gran somriure. El pesat de sempre. Què tal, Marianne, com estàs? Fantàstic, un dia primaveral, un dia meravellós, sí, amb ganes de fer coses, de sortir, d'expandir-me, i avui ens acompanya l'Esther Polo. Bon dia, Esther. Hola, què tal? Doncs presentem a l'Esther. L'Esther viu al cor de les Guilleries, ojo, a Sant Hilari, i per això li encanta passejar pel bosc i collir el que li ofereix la natura per cuinar-ho. Gaudir de les flors, respirar aire pur, etc. És apassionada de l'art, fa una mica de tot i res. Pintura, gravat, fotografia, escultura... Forma part del col·lectiu Exabrupto, que es dedica a buscar espais en desús i realitzar events artístics amb exposicions i actuacions. També fa un programa de ràdio. La família de Grills, a Sant Hilari, of course. Ella és enamorada dels seus amics i de les petites coses del dia a dia. I es defineix com una persona activa, creativa i amb sentit de l'humor. I tant. Que no falti l'humor, oi? I tant, i tant. Doncs sigues molt benvinguda. Gràcies. Avui a aquest programa. Escolta, a veure, a mi m'interessa saber què és això de que, què culls de la natura per cuinar. Mira, ara l'altre dia vaig collir ortigues. Que ara estan molt maques. Bueno, ara ens hem d'afanyar perquè ara ja comencen a espigar-se, mm-hmm, per fer un pastís de polenta amb ortigues, per exemple. Ara és una panyà, I sí, i llavors els colitxos, també he collit molts colitxos. Què són colitxos? Bueno, és una herba també, una planta que es, bueno, es fa com bullida també, bueno, com les ortigues, una mica... No m'he sentit mai. Jo tampoc. Colitxos. Sí. Segur que els has vist, perquè florits és com molt típica, és aquella que fa com una campaneta blanca que quan ets petit te'l petaves aquí a la mà, són aquests. Passa que es cull quan no hi ha això. I es menja, això. I es menja, també. Ara ja estan espigats tots i ara ja no puc menjar. Llavors, van els bolets, m'encanta, també. Tot el que trobo que es pugui... Clar. M'agrada saber cap coses. I, sí. Clar, tenia un paratge a la mar de bonic. Sí, dalt, sí. Estem bé, sí. I uns arbres i uns pins. Sí, sí, és molt maco. Pins. La veritat és que sí. Hi ha molta varietat i, bueno, està xulo. Molt bé. Escolta, i això, el col·lectiu Exabrupto, què ens pots dir? Què us puc dir? Doncs que ens ho passem molt bé, ho fem tot per amor a l'art, però que muntem unes coses molt xules. Mm-hmm. I, bueno, és això, buscar espais que... Una mica la idea va sortir de descentralitzar l'art de Barcelona, no?, i de fer-ho a llocs on, bueno, també la veritat és que és difícil trobar un lloc que puguem fer-hi coses, perquè ens agrada ocupar una casa que està en desús, no? I llavors, això... bueno, ocupar. En el sentit de... Ocupes, ocupes! En el sentit d'anar allà i portar, doncs, convidar artistes, amics, mm-hmm, i llavors tot relacionat amb l'art, no? Uh-huh. Llavors, això, muntem l'exposició, que ja hi ha una persona que munta exposicions, vull dir que ho fem tot amb molt carinyo i tot molt cuidat, no? Llavors també tenim l'equip que fa molt, és fotògraf i fa unes fotos molt xules. Bueno, intentem cuidar una mica l'artista amb els pocs recursos que tenim, perquè ja et dic, ho fem tot molt per amor a l'art. I això, els espais els demaneu a l'Ajuntament, al propietari? Depèn, perquè no, com que no tenim, o sigui, som bastant nòmades, no tenim un lloc concret, doncs llavors... depèn de la situació, no? Depèn de l'espai, no? Depèn, sí. Per exemple, a Mollà sí que vam fer-ho en una casa que era de l'Ajuntament, i llavors vam demanar permís a l'Ajuntament. Llavors aquí a Vic l'any passat vam fer-ho en una casa particular,
i llavors clar, parles directament amb els particulars. Sí, aneu alternant, aneu a diferents llocs, eh? Sí, no, la idea és local. Sí, aneu sí. Llavors sí que tenim ara que per treure'ns el mono i fer petites coses, llavors tenim un local molt petit que és a Mollà, vale. I llavors allà fem coses d'un dia, però ens agrada fer coses del cap de setmana, llavors la idea també és instal·lar-nos en l'espai per anar-lo... per anar-li donant vida, no? És com tornar-lo a fer, a donar vida artística, no? Sí, a donar-li una altra mirada també de l'espai, sí. No? Per la gent que hi entra. Sí. I després aquestes exposicions en aquestes cases, en aquests espais en desús, estan un temps, és una cosa molt efímera o com... És bastant efímera, eh? Perquè és... del cap de setmana, normalment han sigut coses de cap de setmana o com a molt aquí Vic sí que vam obrir durant una setmana a les tardes un parell d'hores, però és bastant efímer. La veritat és que treballem per... vull dir, treballem molt i és una cosa que dura molt poc, però bueno, i si algú busca informació d'aquest col·lectiu, de les coses que esteu fent o els events que esteu preparant, on us pot trobar? Doncs tenim la pàgina exabruptor.cat, que allà surt tots els festivals que hem fet, hi ha moltes fotografies i els teasers de les coses, dels eventos que hem anat fent, i bueno, allà trobaran més informació. Molt bé, doncs així hem fet una pinzellada artística de l'Esther Polo. Doncs som-hi, comencem pel conte d'avui. I diu així: un joven quiso aprender el arte de la espada para calmar el odio que guardaba en el alma en contra del asesino de su padre. Fue a buscar al maestro para que lo enseñara. Maestro, dijo el joven, necesito urgentemente saber cómo usar una espada para vengar la muerte de mi padre. Este odio no me deja en paz. Claro, dijo el maestro sin inmutarse, pero necesito que me hagas un favor. Debo llegar hasta la cima de aquella colina. ¿Podrías ayudarme a cargar estos costales? Y cuando lleguemos, te prometo que te enseñaré. El joven pensó que era lo justo y sin decir palabra tomó los costales pesados y ambos emprendieron el viaje. Aunque tuvo cierta inquietud por saber qué contenían, no preguntó nada porque imaginaba que lo más probable era que contuvieran algo muy importante para el maestro. Pero al llegar a la cima, no aguantó más la curiosidad y ansioso preguntó: ¿Y los costales, maestro, qué contienen? El sabio, sin inmutarse otra vez, tomó los costales, los abrió y sacó de su interior montones de piedras que arrojó cuesta abajo diciendo: ¡Ah, solo piedras sin valor! Al ver aquella escena, el joven gritó como un loco: ¿Qué? He venido hasta aquí soportando este cansancio, cargando estos costales inútiles que solo contienen piedras sin valor y que aparte no sirven para nada. ¿El caso está usted loco? El maestro, sin inmutarse, contestó: ¿Qué? ¿Has venido hasta mí para aprender el arte de la espada cargando ese odio de venganza y ese rencor inútil que no sirve para nada? ¿Acaso estás loco? En ese momento el joven se iluminó y prefirió aprender el arte del perdón. Sempre comencem pel convidat o convidada. Esther, tu quina perla hi has trobat en aquesta, en aquest conte? Bueno, jo el primer que m'ha vingut al cap és que potser en comptes de saber afinar l'espasa, no? És saber gestionar les emocions, no? Perquè té aquesta cosa d'aquest odi, no? Que, sí. Que suposo que són emocions que tothom alguna vegada o altra podem tenir, no? I que l'important és saber-ho gestionar, no? Que hi han de ser però que s'han de saber gestionar, no? Per anar bé a la vida. El que passa és que l'odi és tan potent, no? S'ha de treure d'alguna manera cap en fora, és tanta energia, tan explosiu, no? Et condueix, no sé, em plantejava, dic, ostres, l'odi et condueix molt cap a destrossar, cap a fora, cap a treure coses, no? Treure allò, no? Que et molesta. Sí. Protagonista principal de la ràbia, la ira, no? Veus una cosa que veus com una amenaça o com una cosa que t'ha generat una frustració i tu vols carregar, pim-pam-pim-pam, no? I és interessant l'odi, perquè al final l'odi pot fer molt mal. Però jo que diem a vegades aquí, no?, que qui més mal fa és el qui odia. Perquè l'estat d'odi és un estat tremendament dens, no? I és un estat tremendament autodestructiu. Clar, la gent que es consumeix en odi tota la seva vida. I és un estat interior, és com viure dins d'una mena d'olla tòxica, no? Que estàs allà fent xup-xup i dius, cordons, si viu molt malament, no? I tots ho coneixem per experiència, perquè tots, qui més que menys, a la nostra vida hem sentit odi. No, i que també és la reacció de l'odi
a part de que et treu cap a fora, et fa com reaccionar també amb odi, no? Vull dir que generes més odi, vull dir que allò no finalitza aquí, no? Vull dir que continues provocant aquest odi amb els altres, no? Vull dir que és molt reactiu, podríem dir, reactiu. I després també sempre busquem resultats amb urgència, no? Necessito un resultat immediat perquè això em fa molta nosa i m'ho vull treure molt ràpid, no? De sobre aquest estat interior d'odi, no? Vull dir que sempre busquem allò, aquella vareta màgica que ens resolgui el problema ràpidament, no? Ara quan vagi venjat de tu, sí, ja no és interior, ja està, solucionat. No t'ho creus, no t'ho creus ni tu. Igual seria millor fer ponting o... No? Ah. Alliberar tensions d'alguna manera, clar, no? Vinga, o començar a agafar un coixí i començar a fotre les natas al coixí, no? Sí. Deixant anar la ràbia. Home, millor almenys seria un lloc que analitzar aquest odi cap a llocs més innocus, no? Clar, clar, és que si ho expandim així i anem embrutant, contaminant-ho tot... Anem repartint merda. Clar, és pitjor, no, llavors? Exacte. Però fem una mica tots, no? Anem repartint una mica de merda per aquí, una mica d'allà i tal. Som generosos. Sí, clar, no ens ho quedem tot per nosaltres, no? Hem d'anar repartint. Home, donem el que tenim, eh? No podem donar una altra cosa. Sí, doncs, si tenim odi, anem donant odi. I la càrrega d'aquest odi, no? Com arriba a esgotar les persones, no? Vull dir que anem carregant de vegades pesos i càrregues inútils que no ens ajuden, que ens esgoten, que ens tormenten interiorment i que no ens ajuden en res, perquè ens hem aferrat a allò per algú, no sé. Sí que hi ha un motiu, però ja està, no? I ens quedem allà atrapats i anem carregant aquell pes, aquella motxilla que pesa i que costa, no? I que no sabem treure'ns-la, no? I a vegades també estem tan ofuscats, no?, que tampoc no sabem veure. Per això aquí hi ha el mestre, no?, que és el que et diu, perdona, no? I sempre tenim al nostre costat algun amic o algun familiar o algú que et diu, no? Perquè a vegades... Tu vas donant voltes a la història que se't va menjant, no? I fins que no fas el clic, jo penso que és el clic aquest que tenim aquí al cervell, que aquest interruptor, que a vegades no sabem on té, es deu moure o alguna cosa, no? S'amaga, i no saps on és, i llavors, quan has donat el clic, jo penso que ja és bo, no? Però també el que és bonic d'aquí és que la il·luminació, diríem, sempre està molt... és molt senzilla i és... Sí, i està molt al nostre costat, vull dir que el que passa que entrem en aquesta mena de bucle, aquest pensament, no?, que ens va a 10.000 revolucions per hora, que no ens permet veure coses tan senzilles i tan sanes i saludables que tenim al nostre costat, no? Penso que és interessant veure una miqueta l'arrel de l'odi, no?, una miqueta d'on ve, no?, perquè si a vegades si comprenem d'on ve, que això ja ens permet adonar-nos de moltes coses que igual ens permet transformar el que passa dins nostre, no? D'entrada, m'ha agradat molt el que has dit tu, Marianne, de que l'odi pesa, no? És una cosa molt, molt pesada, no? Sempre he pensat que hi ha estats interiors més lleugers que d'altres, eh? Estats interiors, quan els tens, no sé, una alegria, un estat inclús d'interès o d'entusiasme, són estats interiors molt lleugers, no?, que sembla que flotis, no? Com si generessis energia dins teu, no? Uah, no? I en canvi hi ha estats que gasten molta energia, no? Jo penso que tots aquests estats que gasten, que ens desgasten profundament, com pot ser l'odi, la ràbia, el ressentiment, el rancor, la tristesa, són estats que la majoria provenen de la ignorància, penso. I aquí és on penso que hi ha l'arrel de l'odi, no? La ignorància, en la incomprensió de l'altre, una mica, jo odio una persona perquè la veig diferent de mi, no? La veig separada de mi, jo no puc odiar algú que em sento meu. És impossible, no? I per tant, quan hi ha odi, hi ha una mirada fragmentada de l'altre, no? I per penso que aquí és una mica l'arrel, aquesta ignorància, aquest no saber veure en l'altre el que té que veure amb mi, perquè un mínim autoconeixement d'un mateix et permet adonar-te de que tots som iguals, en certa manera, i que tots estem on estem, i que hi ha moltes coses, moltes més coses que ens uneixen que no pas coses que ens separen, no? Jo penso que si fóssim capaços de veure aquestes coses que ens uneixen en lloc de veure aquestes coses que ens separen, l'odi no podria viure dins nostre. Aquí potser falla la comunicació, no? Potser, no? Que igual si fos més fàcil expressar-nos o comunicar-nos o dir les coses, bueno, no sé, no? Igual, igual tot això seria més... No? Més plena. Segurament es resoldrien més coses. Clar. I també perquè hi ha un tema de responsabilitzar els altres de les coses que ens passen a nosaltres. L'odi és teu, carrega-te'l tu. Clar. Però no, és veritat. Sí, sí, sí. I et fa mal viure, però tu responsabilitzes a l'altre...
per allò que tu estàs sentint, cadascú que assumeixi el que és seu, no? Sí, però... portem molts anys d'entreno de culpar els de fora. És que la culpa és molt lletja i ningú la vol, no? Que diuen. Sí, sempre és més fàcil donar la culpa al de davant, no? Però bueno, això ja et dic, forma part de... és l'esport olímpic nacional, penso culpar el món exterior, no? I després aquí surt un tema per mi bàsic, que és el tema del perdó, que l'apunta al final, no? Una miqueta el mestre suposo que el convida a entrar en aquesta mirada més profunda de l'altre, no? No tant la més automàtica i mecànica, no? Més reactiva, que dèieu abans, no? Que és, ah, no sé com has fet això, doncs pam, jo ja t'ho diu, no? Sinó intentar ficar-lo de l'altre, intentar mirar més a fondo, no? És a dir, a veure què ha passat allà, no? És a dir, aquesta persona, vale, va anar fet una de grossa, a veure també com, què vol dir això, no? Perquè hi ha gent que té la pell molt fina, també, no? És a dir, igual un diu, és que m'has fet una de grossa, igual és que jo tinc la pell molt fina, perquè aquest mateix ha fet el mateix amb un altre i l'altre no s'ha ni mutat. No? Per tant, fer-la grossa, què vol dir, no? I també saber veure l'altre, no? Penso que ens falta mirada profunda en aquest sentit de saber comprendre per què l'altre ha fet el que ha fet. I la gent pel món fem el que podem. Tots som humans i tots tenim moments difícils i tenim moments d'usos i a vegades fem i diem coses que poden molestar, no? Però si tinguéssim aquesta mirada més profunda, igual ens permetria ficar-nos tot a l'altre i no veure tant odi, no generar tant odi en relació a aquella persona, sinó tenir una relació més de comprensió de l'altre, no? Penso que el perdó té que veure amb això, amb comprendre l'altre, no tant amb aquest judici automàtic. Aturar-nos una mica, no? També aturar-nos i preguntar-nos coses i saber el per què, no? I voler entendre, no? I respirar, no? Sí. Passar algú i dius, però primer de tot respira, no? Clar. Perquè connectem directament el xip d'acció, acció-resposta, acció-reacció, en lloc de dir, uf, per calma, clar, serena, tranquil, respira, i deixa pair aquestes coses i no t'enganxis això ara mateix, sí, sí, sí. Deixa-ho, aparca-ho de la teva ment. Va tornar a venir un momento, no? Perquè estem molt acostumats a això, no? Acció, reacció, en lloc d'acció, o com era, com és, Sergi? Resposta? Per dir-ho d'una manera més sàvia, acció, reacció, no. Reactivitat, automatisme? No. No, que no. No, és igual, ho deixarem aquí. No cal, no ens enganxarem pas, això. No? I després hi ha una altra cosa, que la imaginació nostra vola... fa volar molts coloms, eh? Tu ja t'imagines, sí, el que deus portar els sacs que pesen tant, no? Vull dir que sempre ens imaginem i ens acabem muntant unes pel·lícules bastant sofisticades i bastant de ciència-ficció, eh? Sí, tendim això. Sí, som molt creatius, les nostres ments. Sí, això ho tenim bé, això. El que m'agrada molt d'aquest conte és això que deies tu ara, Marian, perquè el tio va carretejar, és com si ara nosaltres ens diguessin, tu puja aquí la creu de Gurb, amb tota una motxilla plena de pedres i rocs, que tu no ho saps, eh? Aquesta motxilla, que és una cosa molt important, no? I tu puges allà, hòstia, cap a la creu de Gurb, no? Allà suant la gota gorda, i arribes a dalt... Però segurament ho deus fer amb una il·lusió, no? De dir, estic aquí... Una cosa important aquí, no? I al final el tio l'obre i diu, per això m'has fet pujar fins aquí, per aquesta merda de pedres. I al final, la paradoxa és maca, perquè al final, per mi és algo molt valuós el que ha carregat, perquè ha carregat la possibilitat de donar-se d'una cosa. És clar, una metàfora, sí, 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 que li permet besllumar una saviesa pura i dura, no? La saviesa que li vol transmetre el savi a través d'una metàfora, no? Per tant, el tio no sap reconèixer el valor, perquè si es pelliqués el valor de l'ensenyança, diria, home, gràcies, quines pedres més valuoses, no? Clar. Punyeteros rocs, no? Ara hauria d'acabar el conte carregant-se un altre cop les pedres i tornem-ho a deixar. Ostres, no? Però ara amb això que, com ho explicaves, amb aquesta passió, a mi em feia gràcia, perquè quan un pot carregar pedres, però si ho fa amb una il·lusió, les pedres no pesen tant pel camí, no? Clar, vull dir que la passió, l'il·lusió, les ganes de fer coses fa que les coses no siguin tan feixugues moltes vegades. És que si no carregues en dues coses, si no ho fas amb il·lusió i passió, carregues amb les pedres i amb els teus pensaments. Sí. Mojau, com deien aquestes pedres que pesen la mare que els fa per ir donar i els... No s'aguanta. No, però el tio va aguantar fins dalt de tot, eh? Vull dir que encara ho va fer... Perquè esperava una cosa molt bona, cabra. Sí, esperava un carmelet, no? Però no, l'espasa. A canvi, no?
Anem bé. És que ara... Des del Marian que va mirant el rellotge. Sí, tinc aquí una cadira de rodetes i vaig fent així uns moviments. No, dic que anem bé de temps. Anem bé. Molt bé. Què més? Doncs què més? Va, digueu. Bé, comenteu. Jo aniré molt al tema del perdó. El tema del perdó per mi és bàsic. I a vegades penso que entenem malament el perdó. És a dir, pensem que perdonar és dir, et perdono. Com una decisió, no? Sí, és com una decisió, jo tinc, sóc com el Nerón, no? Aquell que anava el dit amunt, dit avall, no? I tu me n'has fet una. Ah, sí, doncs jo ara tinc la capacitat de perdonar-te o no perdonar-te. Eh? Que això, a més, ho fem servir moltes vegades per xantatjar els altres. Sí. Doncs hi fixeu que quan ens fan alguna jugadeta... En el fons hi ha un punt interior nostre que se n'alegra. Que diu que allà tinc les meves mans, perquè tinc la capacitat de perdonar-te. Primer jo me n'ocuparé de fer-te veure que m'has molestat. Això en sabem molt. Sí, és a dir, sí. Fer morros, sí. O silenci més llarg del compte, i l'altre ja pregunta, què passa, que estàs molest? I després quan tu dius, sí. Home, sí. Perquè, clar, bueno, primer dius que no algunes vegades fins que insisteixen. Tu ja dius un no especial, eh? No dius, no, tranquil, no. No. Vols dir que no t'has enfadat? Insisteixes, no? Llavors, quan tu ja el tinc a les meves mans, no? Llavors dius, sí, home, perquè mira, perquè no sé quantos. Llavors, va, perquè clar, l'altre se sent culpable. I vol dir que el tens a les teves mans, no? Oh. Llavors, per recuperar el teu perdó, ell farà el que faci falta. És com un gosset. Què falta que faci? Perdona, sí, no m'he donat, és veritat, tens tota la raó, disculpa. I llavors tens a les teves mans, no? Per tant, el perdó a vegades el fem servir com una mena de cadena, no? Per fer el que vulguem els altres, com un instrument de manipulació. Jo penso que el perdó, ben entès, és algo més profund, eh? És algo més... no hi ha una intenció de manipulació, ni és allò de perdono però no oblido. Ah, bueno, això... Altra cosa, perquè, sí, per, això, per tant, no hi ha perdó aquí. No. Aquí continues al·legant el pes. S'afalleix el rencor, això... no, llavors? Sí, s'afalleix. Però si hi ha rencor no hi ha perdó. És com aquell que diu, Marc, va, perdono. Després li torna a fer el mateix, diu, me cago en Déu, ja em porta, ja l'altra vegada no s'aguanta. Diu, bueno, l'altre podria dir, però no havies perdonat, no havies fet net. Però no em diguis que ara tens més càrrega, perquè, no sé si m'explico, ara m'estic liant. Sí. Jo penso que el perdó és algo més profund. El perdó, o podem dir-ho així de paraula, però, hosti, tenim aquí com una llibreteta que anem apuntant, no? I va sumant. Exacte, un llibre de contes. Sí, i va sumant. Aquest m'ha fet això. Debe y haber, no? Debe y haber. I esclar, a vegades el debe, o no sé, l'haver era amb lío, perquè això de comptabilitat està molt carregat, eh? Bueno, i no perdones quan algú et diu, bueno, ha passat alguna cosa, no? Espera't, ara jo m'estic embolicant, eh? Sí, et perdono. I fas una altra cosa i l'altre et diu, bueno, sí, escolta, però jo, per tu ja em vas perdonar l'anterior vegada. No vull dir que... Sí, això, el que deies. Vaya, cómo me estoy liando. El que deies, el llibre de contes, el debe i el... A ver. Això, jo la veig. No, és que quan s'afegeix el però, la paraula però, sí, en general, és com... Algú no hi hem fet net. Ojo, quan hi ha el però és que no és... No. Però no vigila, veritat, eh? Però no vigila. Perdona, però vigila, sí, eh? Sí, el però és que no, eh? Però no hi tornis. Té connotacions negatives, també, eh? Jo penso que el perdó autèntic t'ha quedat més en fer net. Sí. I fer net, per mi no pots mai fer net en relació a una relació que hi ha hagut amb altra persona si tu no ets capaç de ficar-te a la seva pell. Clar, l'empatia, no? Clar. Jo penso que en la mesura en què hi ha empatia, jo comprenc per què l'altre ha fet el que ha fet, i per mi això passa prèviament per un procés de coneixement d'un mateix perquè me n'adongui dins meu de que el que ha fet aquella persona també, els mateixos mecanismes són dins meu. Quan jo he vist això dins meu, comprenc l'altre. Quan jo em comprenc a mi, comprenc l'altre. Quan jo m'accepto a mi, accepto l'altre. Quan jo tolero a mi, tolero l'altre, des del meu punt de vista. I llavors és quan jo puc ficar-me a la seva pell de veritat i puc comprendre que aquella persona hagi dit el que ha dit, hagi fet el que ha fet, i llavors no em fa mal, perquè la comprenc. I també entendre que tots evolucionem i anem canviant, no? Que igual aquesta situació, ara l'entens i més endavant pots dir, ei, què ha passat? Però és que clar, igual tu has canviat, l'altra persona ha canviat, no és com que... Bueno, com que no són matemàtiques, això, el complicat és que no són mates, no? Si llavors... Per això és l'enfoc. És a dir, clar. Cap on enfoques la mirada, tu? Cap al que ha fet aquell, ja està bé, mira què ha fet, no sé què. Ostres, aquesta persona ha fet això. Bueno, potser és que no podia fer una altra cosa. Anem a intentar comprendre aquella persona. És a dir, per mi l'enfoc d'intentar comprendre o d'anar a aixecar ja i anar a buscar ressentiment, aquí hi ha la diferència, no? Clar. Aquí no genera, és on genera odi o, en canvi, es pot generar una capacitat de comprensió i empatia de l'altre. Bueno, es mira cap endins, no? Mm. També veure una mica aquest mecanisme de l'odi, no? Quedar-te allà atrapat i enrocat amb allò, no? És a dir, d'entrada és això, no? Enrocar-te amb allò, de dir, vale, això existeix i és, vale, però ara un moment.
i a veure què ha passat, que és el que també moltes vegades diem, no? Aquesta mirada més àmplia, aquesta mirada més oberta, perquè moltes vegades tenim les mirades així ben tancadetes, que només mirem aquell fragment. En canvi, si obrim més la mirada, és com també arriba més la comprensió i l'empatia si tens una mirada més àmplia de tota la situació, no? Uh-huh. I també et fa donar que allò de, bueno, que formes part d'una cosa molt més àmplia, molt més global i no tan individual, no? No sé, digo jo. Sí, sí, ens hem d'anar polint, no? Totes les coses, no? Perquè tots tenim sentiments a vegades que no ens agraden. No, i també lo interessant és saber que tens allò, no? I poder-ho controlar, no? Una mica, o saber, vull dir, acceptar-ho també, no? Acceptar és important també, no? Tot, no? Sí, penso que és important en la mesura en què ens adonem que som humans i que la caguem moltes vegades, mm-hmm. i que la caguen els altres, i que som fal·libles, perquè, cotxo, perquè no som déus, no? No. Som persones normals i corrents. A part d'en Messi, aquest sí. Avui ja l'he dit. Perdoneu. S'ha escapat, no passa res. Sí, sí. Gràcies. Ves que empatitzeu. Has vist? Doncs ho apuntem, a la llibreta, però que no torni a passar, Exacte. Que això de divinitzar amb Messi. Doncs no, jo penso que sí, que la mesura en què ens adonem que som humans, no ens exercim tanta pressió nosaltres mateixos ni els altres, no? Perquè entenem que jo sóc humà, comparteixo la vida amb humans, i per tant som fràgils, som febles, al llarg de la nostra vida passarem moments d'usos, i moltes vegades les reaccions d'aquests moments d'usos són reaccions pues, animals, instintives, i que després ens n'arrepentim, però ja l'hem deixat d'anar, no? I amb aquesta acceptació de que som humans i per tant de que compartim vida amb humans, jo penso que tots ens podem comprendre uns als altres millor, i segurament des d'aquesta mirada més comprensiva jo diria que no faria falta de perdonar res, perquè ja no ens emprenyaríem tant. Bueno, i que el que et passa a tu li passa a la majoria de, bueno, pràcticament a tothom, no? Evidentment. De dir, no és una cosa teva, perquè de vegades ens mirem molt nosaltres i el que ens passa a nosaltres és superimportant i és tan egoic el que ens passa que no ens adonem que la resta de persones també els hi passa, i tendim a donar-nos tanta importància, no? A creure'ns tant, que a mi m'agrada quan tu a la teva presentació deies el sentit de l'humor, no? Que et consideraves una persona amb sentit de l'humor. En Sergi també ho és. Ho he vist. Jo crec que l'humor, el riure tant, no fer-te tant cas a tu mateix, no? De dir, va, riu una mica, perquè, escolta. No ets tant, ni tot plegat és tan gran, ni tan dolorós, ni tan traumàtic. I la vida no depèn d'això, a vegades, i no? Que, és com... No, i que tothom s'equivoca, conxos, que de vegades... I a tothom ens poden passar... Bueno, que tothom li passa les mateixes coses que et passen a tu. El que passa que un, de vegades, només es mira el malic a un mateix i creu que allò que li està passant no li passa a ningú més. Mm-hmm. Que només a ell o ella, no? Mm-hmm. I això, el sentit de l'humor també suavitza, relaxa. L'altre dia fèiem un exercici. A veure? No. Prenem nota? No. Clar, si una persona està molt enfadada, molt enrabiada, clar, la tensió muscular, tu necessites un to d'energia molt elevat, no? Però si tu li fas pessigolles, si es deixa, és com que tot, pessigolles, el fa riure, és com que tot es relaxa, i mantenir un estat d'odi o de ràbia així, amb el cor relaxat, és molt difícil. Impossible. Ja no deus veure l'odi, llavors, no? No, perquè les tensions musculars i els estats interiors van lligats de la mà. Llavors, és impossible, per exemple, estar profundament relaxat. Allò que dius... Perquè no ens sabem de relaxar-nos, això és un altre tema, no n'hem après. Però si aconseguíssim o sapiguéssim relaxar-nos, és impossible allò que dius després d'unes forces, unes quantes respiracions profundes i d'haver alliberat moltes tensions, és impossible dir... Ve de gust enfadar-te, quin desgast. Estic tan emprenyat, que no cal. No. Quan estàs emprenyat estàs tens. Això és tensió, no? Sí. Anem accelerats per la vida. I hem d'aturar-nos a més, no? Anem molt tensos, penso que sí, moltes vegades anem amb la tensió muscular que quasi faria falta per aixecar pesos, no? I que anem pel carrer amb aquí molts ombros amunt i tot tensos, les espatlles, les mandíbules super apretades, tot apretat, no? Sembla com si no haguéssim hagut, estem a punt d'aixecar una pedra d'aquelles dels pelotaris aquells d'allà, no? I estem caminant pel carrer, no? Però clar, el nostre coco no ens deixa relaxar-nos. Ai, he de fer això, no sé quantos, només anar pensant, segons què pensem ens tensem o ens relaxem. Això és
estic pensant, ai, he de fer això, he de fer, ai, què em dirà aquella, ai, què em dirà l'altre, no sé què, ai, no me n'en sortiré, no sé què, no, em penso. Clar. Si el meu pensament és més relaxat i té a veure més amb el que està passant a davant, no hi ha tanta tensió. La teoria és que hauríem d'estar i viure el present a cada moment, no? Això ahí seria estamos, el... ahí estamos. Perquè llavors ja, si ara tenim moltes coses a fer, tots ho sabem, però ara estem aquí, no? Doncs clar, disfrutem d'això, no? Clar, no ens permetem estar al moment present. Clar, perquè si estem aquí i allà, que... és com que llavors és quan es tensa tot i estem aquí ja derrativats. El qual no vol dir que no puguem fer moltes coses, perquè ja les anirem fent una per una. Clar. El problema està quan les veig totes davant meu i dic, ai, ai, fer això, i això, i això, altres, no sortirem, no, això que no m'estresso, no? Clar. Doncs no és res, ja? Amb aquesta racilla. Passa volant, això? Passa molt, ja ho saps, no? Sí, no m'he sí, confós sí. d'hora, oi? Hem començat aquesta hora i acabem aquesta hora. Vale, perfecte, és que algun dia m'ha passat. Tant res, família d'oients que ens esteu escoltant, gràcies per continuar.